Step on the gas, step on the gas. I gotta be somewhere. He conduït sense carnet i he sortit molt de festa i tal, i sé que agafaré el cotxe begut, però ara que no surto tant ni res, doncs això. Però i què, agafes el cotxe dels teus pares? Sí, sí, sí. I per què consideres que ara sí que pots... Sí, per què consideres que ara... Perquè sóc més madur ara, m'ho veig, sé que no faré el tonto amb el cotxe. Bueno. Tu tens el carnet, eh? Però... Jo tinc el carnet. Com fa que el tens? Des de 2013. I ja me'l vaig treure adaptat. Perquè vaig tenir un accident en bicicleta, amb un cotxe que sortia d'un pàrquing, sense mirar, i me'n vaig donar de cap i em vaig fer la lesió modular. Porto cotxe fa uns... no arriba als 4 anys. Quan anem amb amics i això, jo crec que també fa molt que l'altre et digui, tia, sí, potser no toca, potser ens hauríem d'esperar un rato més, o... Sí. No sé, jo crec que el fet d'anar en grup també et diuen fins a quin punt pots o no agafar-lo, saps? No sé, no anem a... patar-ho a tope, saps? Sí, realment, té més consciència. Quan decidim qui agafa el cotxe, sí, ja sabem que a ella li toca pringar. I ja agafa, exacte, el rol de dir un altre dia serà algú altre, però avui a mi em toca tallar-me i vigilar. I ja t'agafes el rol de dir, no, jo no veuré tant. Tinc amics que no tenen carnet cap. O sigui, 4 o 5 segur que li han tret el carnet per anar fumat, begut, fer el capullo... Però així aprens. Ara ni fumen, ni beuen, ni res.